Dilluns. La mare d'en Jan. On vas, Jan? A cala guida, mare. Fes-ho bé, Jan. Bé ho faré. Adéu, mare. Adéu, Jan. A cala guida. Bon dia, Guida. Bon dia, Jan. Què portes de bo? Res. I tu? Jo... Un pastís. Un pastís. Té, agafa'l fort, que no el perdis. En Jan agafa el pastís que li ha donat la seva amiga Guida ben fort per no perdre'l. Així. Dan-diran-diri-diran-diri-dari-dan, dan-diran-diri-diran-diri-dan, dan-diran-diri-diran-diri-dan-din-dan-diri-diri-dan. Bona nit, mare. Bona nit, Jan. Com t'ha anat? La Guida m'ha dat un pastís. I on és el pastís, Jan? Aquí. Has fet una totxada, Jan. El pastís s'ha de portar a la mà sense res més tocar. Està bé, demà bé ho faré. Dimarts. A on vas, Jan? A cala Guida, mare. Fes-ho bé, Jan. Bé ho faré. Adéu, mare. Adéu, Jan. Hola, Guida. Hola, Jan. Què portes de bo? Res. I tu? Doncs un gelat. Un gelat. Un gelat. Adéu, Guida. Adéu, Jan. I en Jan s'endú el gelat sense res més tocar. Dan-diran-diri-diran-diri-dari-dan, dan-diran-diri-diran-diri-dan, dan-diran-diri-diran-diri-dari-dan, dan-din-din-dan-diri-diri-dan. Bona nit, mare. Bona nit, Jan. Com t'ha anat? Molt bé. La Guida m'ha dat un gelat. I on és el gelat? Aquí. Has fet una totxada, Jan. El gelat s'ha de dur corrents a la nevera. Està bé. Demà bé ho faré. Dimecres. On vas, Jan? A cala Guida, mare. Fes-ho bé, Jan. Bé ho faré, mare. Adéu, mare. Adéu, Jan. Bon dia, Guida. Bon dia, Jan. Què portes de bo? Res. I tu? Un gosset. Un gosset. Un gosset! Adéu, Guida. Adéu, Jan. I en Jan es va endur el gosset corrents a la nevera. Dan-diran-diri-diran-diri-dari-dan, dan-diran-diri-diran-diri-dan, dan-diran-diri-diran-diri-dari-dan, din-dan-din-dan-diri-diri-dan. Bona nit, mare. Bona nit, Jan. Com t'ha anat? La Guida m'ha dat un gosset. I on és el gosset, Jan? A la nevera? Ai, Jan, has fet una totxada. Deu haver agafat una galipàndria, com a mínim. Un gosset s'ha de dur amb corretja i s'ha de deixar fora lligat perquè vigili la casa. Està bé, mare. Demà bé ho faré. Dijous. On vas, Jan? A cala Guida, mare. Fes-ho bé, Jan. Bé ho faré. Adéu, mare. Adéu, Jan. Hola, Guida. Hola, Jan. Què portes de bo? Res. I tu? Doncs una llonganissa. Una llonganissa. Una llonganissa. Molt bé. Adéu, Guida. Adéu, Jan. I en Jan va lligar la llonganissa amb una corretja. Dan-diran-diri-diran-diri-dari-dan, dan-diran-diri-diran-diri-dan, dan-diran-diri-diran-diri-dari-dan, din-din-dan-dan-diri-diri-dan. I la va lligar a l'eixida perquè vigilés la casa. Bona nit, mare. Bona nit, Jan. Com t'ha anat? Molt bé. La Guida m'ha dat una llonganissa. I on és la llonganissa? Al pati, a l'eixida, que vigila la casa. Has fet una totxada, Jan. La llonganissa s'ha de dur en un cistell i desar-la al rebost. Està bé. Demà bé ho faré. Divendres. On vas, Jan? A cala Guida, mare. Fes-ho bé, Jan. Bé ho faré. Adéu, mare. Adéu, Jan. Bon dia, Guida. Bon dia, Jan. Què portes de bo? Res. I tu? Una gallina. Una gallina? Una gallina! Adéu, Guida. Adéu, Jan. I en Jan
Va agafar la gallina, la va posar en un cistell, dan-diran-diri-diran-diri-dari-dan, dan-diran-diri-diran-diri-dan, dan-diran-diri-diran-diri-dari-dan, dan-din-din-dan-diri-diri-dan, i la va desar al rebost. Bona nit, mare. Bona nit, Jan, com t'ha anat? La vida m'ha dat una gallina. I on és la gallina, Jan? La gallina al rebost. Ai, Jan, has fet una totxada. La gallina ha picotejat tot l'arròs i s'ha cagat sobre la cansalada. Ai, Jan, la gallina l'has de deixar fora i li has de lligar la pota amb un cordill perquè no fugi. Està bé, mare, demà bé ho faré. Dissabte. On vas, Jan? A Ca la Guida, mare. Fes-ho bé, Jan. Bé ho faré. Adéu, mare. Adéu, Jan. Hola, Guida. Hola, Jan. Què portes de bo? Res. I tu? Que vinc amb tu. Que vens amb mi. Anem, Guida. Anem, Jan. I es van agafar de la mà i van marxar. Dan-diran-diri-diran-diri-dari-dan, dan-diran-diri-diran-diri-dan, dan-diran-diri-diran-diri-dari-dan, dan-dan-din-dan-diri-diri-dan. I en arribar, en Jan li va lligar la cama al pati perquè no fugís. Bona nit, mare. Bona nit, Jan. Com t'ha anat? Molt bé. La Guida ha vingut amb mi. I on és la Guida? Al pati, li he lligat la pota amb una corda perquè no fugi. Jan, has fet una totxada. Ja pots deslligar la Guida i portar-la aquí immediatament. Ets un carbassot. Mai trobaràs ningú que es casi amb tu. Però mireu, la Guida no pensava el mateix que la mare. I quan va ser el temps, va voler casar-se amb en Jan. I en Jan va estar molt content. I la seva mare també. I la Guida i en Jan van ser molt i molt feliços durant molts i molts anys. Però, això sí, la Guida va haver de tenir molta paciència. I aquest conte s'ha acabat amb un bon empinyonat. I aquesta rondalla és acabada amb un tall de cansalada. Però no de la cagada.